la xiqueta huracà i el xiquet esponja. Ella va néixer un matí de tormenta, mentre la seva mare cridava en el part. El món era un guirigall de trons i vent, però el soroll més gran de tots va ser ella, la xiqueta huracà. Va néixer amb els ulls oberts, vius i inquiets. La seva boca es menjava sense parar, buscant el pit calentet i segur de la seva mare. Des de molt xicoteta tots van descobrir la força del vent en els pulmons de la xiqueta. Plorava amb una força descomunal i es reia amb la mateixa intensitat. La xiqueta huracà es feia de notar. Després de mamar, sempre amb molta fam. Acabava amb la cara plena de llet. Quan va començar a gatejar, va ser un embolic, ja que per on passava ho tancava tot. Els pares anaven com a malabaristes salvant-ho tot, fins i tot a la xiqueta huracà. Quan va començar a caminar, els pares van decidir posar matalassos per tota la casa, el piso, el sostre, les parets. La xiqueta huracà era feliç. A l'hora de dinar s'esforçava perquè no li caiguera res, però era inútil. La paret de la cuina pareixia una obra d'art, però envolta de pintura hi havia puré de creïlla, batzoquetes i trossos de macarrons. Quan va acabar el seu primer dia d'escola, la mestra pareixia més esgotada que mai. Quan va entregar a la xiqueta als seus pares, va dir: «És un huracà». Els pares van somriure i van abraçar a la seva filla. Quan va tenir la seva primera mascota, va ser una festa única. El gosset, a poc, estava anar adaptant a la xiqueta. Dona tombarelles amb ella. Li ajuda a salvar els objectes que llençava. Era molt bonic. La xiqueta huracà era molt intel·ligent, tant que acabava els deures i els exàmens abans que ningú. Volia ser lliure per a volar. Un dia la xiqueta huracà va conèixer al xiquet esponja.
El xiquet esponja va néixer un dels dies més calorosos de la història. Va néixer amb els ulls tancats i el cos ajupit. Quan va mirar a la seva mare, per primera vegada va copiar el seu somriure amb una timidesa. En casa, quan si no plorava, no demanava massa i donava molt poc treball. A vegades ningú notava la seva presència. Mentrestant, ell notava la presència de tots. Va tardar a gatejar, a caminar i a parlar. Ho feia tot amb molt de cura i prestant molta atenció. De fet, l'atenció li sobrava. Vivia mirant a tot el món al seu voltant i els gravava en la seva ment. Quan va acabar el seu primer dia d'escola, la mestra va dir als seus pares: «Quin xiquet més bo!» Els seus pares li van donar la mà i tímidament se'n van anar. Quan va tindre la seva primera mascota, el xiquet esponja va fer una festa per dins. Ningú el va veure ni el va escoltar, sols va somriure. La seva tortuga era la passió del xiquet esponja. El xiquet esponja era molt intel·ligent, fins a punt de que sempre era l'últim en acabar els deures i els exàmens, perquè volia assegurar-se de que tot estiguera bé. Un dia, el xiquet esponja va conèixer a la xiqueta Huracà.
donar-te un baralles? Preferís veure com les dones tu. Fem un castell d'arena amb una torre alta fins al cel. L'arena està bruita i a mi m'agrada estar net. On vius? Allí. Som veïns. Tens alguna mascota? Sí, una tortuga. Jo tinc un gosset. Pisa per la teva tortuga i jo porto el meu gosset. No puc. Podria escapar-se i perdre-se. Jo la cuidaré. Soc super responsable. No puc. La podria agafar una bicicleta. Confia en mi. Ningú li farà mal. La xiqueta huracà va eixir com un raig a per el seu gosset. Mentrestant, el xiquet esponja caminava lent, pensant, indecis i preocupat, però ell també va anar a ver la seva mascota. El gosset de la xiqueta no parava quiet. Per què seria? El xiquet esponja es va arrimar a poc amb la tortuga a les seves mans, agafant-la amb molt de compte. Posa-la en terra. És perillós i hi ha bactèries. Si es posa malalta, li puc demanar als seus pares antibiòtics per a ella. Què? Vinga, anem a jugar. Posa-la en terra. Posa-la en terra. El xiquet esponja va respirar fons, va mirar al seu voltant i la va deixar en la terra. El gosset de la xiqueta huracà, curiós, es va arrimar poc a poc a la tortuga. El xiquet esponja ja estava visualitzant la imatge del gosset amb la seva tortuga en la boca. Quin horror! El xiquet esponja estava paralitzat, congelat. La tortuga va treure tot el seu coll cap a fora. El gosset va arrimar el seu morro i, nyac! La tortuga li va mossegar la punta del nas del gosset, que va llançar un crit i va saltar cap a darrere. La xiqueta huracà va començar a riure sense parar. Va acariciar el seu gos i li va dir: A vegades és que tenen un aspecte tímid i xicotet. Ens sorprenen. Deixem-los que juguen, ara ens toca a nosaltres. La frase de la xiqueta huracà va arribar al cor del xiquet esponja, que va fer un somriure que va anar creixent fins que va aparèixer el soroll d'una tímida rialla. A mesura que la rialla creixia, el pes que sentia el xiquet esponja es feia més xicotet. I així va ser. La seva amistat va durar per a sempre. El xiquet esponja aprenent a saltar, a girar i a donar tombarelles. I la xiqueta huracà va aprendre a calmar-se, observar i imaginar.
Cortina sello. O és tard, veritablement molt tard. Espere que els altres no hagin arribat encara. Però sols estava el senyor morat, el senyor blau i el senyor marró. Van aparèixer un poc després. L'últim en arribar va ser el senyor negre. Sols faltava el senyor verd. On s'havia ficat? Aquella invitació era molt estranya. No em veuen, senyors. Els estava esperant. I ara passen a ma casa, per favor. El senyor verd es va guiar fins al saló. Els he convocat perquè vull que vegeu una cosa estranya. Tal vegada faci falta la seva col·laboració. El senyor Ver va acompanyar als convidats per un llarg corredor amb cortines. Estava molt fosc i va encendre les seves llanternes, excepte el senyor negre. El senyor Ver va apartar l'últim cortina. Va mostrar als seus convidats un porta amb un cartell. El vaig descobrir per casualitat, fent neteja. Afortunadament està escrit en llatí, així que tots podem llegir-lo. La traducció del cartell deia: avís als senyors de color. Us atreveu a descobrir el veritable color de les coses? Però recorden, es tracta d'un viatge sense possibilitat de tornar. Rebeu la porta i ho veureu. Els convidats es van quedar sorpresos. Durant 33 segons tots es va quedar en silenci. Només s'escoltava el soroll del rellotge.
però al final se van decidir. Elefant! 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 A l'altre costat de la porta els va enlluernar una llum desconeguda. No era verda ni blava, tampoc groga, ni púrpura, ni parda i, per suposat, tampoc era negra. Aleshores van veure un món nou. Cap d'ells havia imaginat un món multicolor. Era sempre meravellós i tanta bellesa va despertar en ells moltes ganes de menjar. Sabeu una cosa, amics? M'encanta el verd, però era tan avorrit que el cel sempre estava verd.